Visitem el cor de Catalunya, el Bages, on hi descobrirem l'autèntic mató de Montserrat, l'oleoturisme amb oliveres recuperades, la ruta del vi del Bages i una sopa amb estrella Michelin, al restaurant L'O. El Bages va ser el territori amb més vinya de tot Catalunya al segle XIX. El paisatge arquitectònic que n'ha quedat és immens. Us imagineu tastant un vi enmig de tot aquest patrimoni? La ruta del vi aglutina el patrimoni històric, cultural, fins i tot podríem dir geològic i sensorial d'aquesta comarca. Vingueu en els cellers d'aquí a la zona, no només a tastar el vi, sinó a veure de quina terra neix aquest vi i que està reconegut per la UNESCO com un geoparc. Dels molts cellers que podem visitar al Bages, un exemple és Heretat Oller del Mas, un projecte molt singular. Doncs aquí a Oller del Mas treballem amb energia geotèrmica. Vam fer 15 forats de 150 metres de profunditat per regular la temperatura i no tenir tant de consum. Al peu de Montserrat trobem el poble de Marganell, on generació rere generació les famílies del poble han mantingut la tradició de la seva elaboració. Nosaltres som la 5a generació que estem aquí a peu de muntanya fent mató i treballant el mató de Montserrat, que és el que tant ens agrada. Amb la seva activitat tradicional i sensibilitat pel territori garanteixen la conservació del paisatge que avui nosaltres podem gaudir. I en aquest recorregut pel Bages no podem perdre l'ocasió de tastar el seu oli d'oliva carregat d'història. Fa més de 2.000 anys, aquí van arribar les oliveres de la mà dels fenicis, els grecs i els romans. I quan van arribar aquí es van trobar amb un paisatge molt complicat, una orografia molt complicada, però també amb uns pagesos enamorats d'aquest territori, que amb tot el seu amor van fer de catalitzador i van convertir aquelles oliveres dels fenicis en les nostres oliveres, la nostra estimada Bardal i la nostra estimada Corbella. Visitem L'O, un restaurant amb estrella Michelin, situat a Mont Sant Benet. Soc Ivan Margalef, xef del restaurant L'O de Sant Benet, Sant Boters del Bages. Us presento aquí el Xavier Benito, el meu segon de cuina, i avui us preparem una sopa de pèsols i mató de Montserrat amb cúrcuma, amb productes que tenim als horts de Sant Benet. Per fer la crema tenim all tendre, ceba tendra, patata, pèsol i farem servir llima kefir. Pel mató farem servir mató de Montserrat, oli d'oliva de l'Agneta i una mica de cúrcuma. I per acabar el plat farem servir pèsol cru, de llàgrima, tirabec, espàrrec, anxova i pell de llima. Per fer aquesta crema de pèsols, que farem primer tot ficar una mica d'oli d'oliva i aquí el que farem serà ofegar l'all tendre, la ceba tendra i això ho deixarem coure 5 minutets. Passats 5 minuts hi afegirem la patata i deixarem coure aquesta patata amb la ceba tendra i l'all tendre 5 minutets més. Un cop la patata ja està una mica cuita, el que fem serà afegir-hi l'aigua i afegirem una fulla de llima kefir, que ens donarà un toc cítric, i ficarem els pèsols. I deixarem coure aquesta crema 5 minutets més. Un cop tingui ja la crema a la patata cuita, el que farem serà triturar aquesta crema de pèsols amb el túrmix. Per fer aquest cremós de mató amb cúrcuma, el que hem fet serà ficar el mató de Montserrat i el que farem serà triturar-ho amb una mica d'oli d'oliva. Un cop tinguem aquesta pasta, el que farem serà ficar una mica de cúrcuma per donar-li aquest toc d'espècia. Per la guarnició d'aquesta crema, el que farem serà escaldar uns tirabecs i uns espàrrecs. El que fem serà ficar els tirabecs amb aigua bullint durant 30 segons. El que fem ràpidament és refredar amb aigua i gel i exactament fem el mateix amb els espàrrecs. Així ens quedaran verds i en el seu punt de cocció òptim. Aquí el Xavi, mentrestant, anirà muntant aquest plat amb el mató amb cúrcuma, les verdures i les anxoves, que obrim el plat ficant la crema de pèsols davant del comensal. Això només és un petit tast de tot el que t'ofereix el Bages. Vine a descobrir-ho.